Hola a totes i a tots, benvinguts un dia més a la cuina de Beniparats. Hoy estem en Margarita y nos va a contar lo que va a cuinar. Pues avui anem a fer un arròs de ratxar en alls tendres. Comencem. Conta'ns, Marga, quins són els ingredients que necessitem per a fer aquest arròs? Bueno, doncs així tenim tot. Comencem per l'oli, la sal, piber roig, un poquet d'all, un poquet de nyura i safrà de bri, ceba, tomata, alls tendres, la ratxar, arròs i caldo de peix. I per últim, per donar-li un toc final, unes almejetes. Bueno, primer de tot el que anem és a posar a calentar el caldo perquè se vaja, mentre anirem preparant la resta d'ingredients. Entonces sí, el caldo ho posem en marxa, deixem que faci la seva feina. El primer que anem a fer és posar oli. Posarem un poquet de sal. Ara que l'oli està calent, anem a pegar una volteta al peix. Una volta ja està, la ratxarà un poc sellar, entonces ja la traguem del foc. Estic sofregint un poquet la ceba en un all sec hasta que se faci doradet, molt poquet, per posar ara la resta dels alls tendres. Ara sí que ja posem els alls tendres que se vagin fent, tenim una volteta. Anem a posar un poquet de sal també als alls. I ara deixar que això se vagi fent se dore. ¿Qui t'ha ensenyat esta recepta? Pues jo me la vaig preguntar i vaig veure en el YouTube, perquè en Cullera hi ha un restaurant que és molt famós per arrossos i això, i anàrem, ja fa moltíssims anys, i mos el vàrem fer. I m'agradà, i després a la meva germana també li vaig contar, però va mirant més per internet aquesta volta, aquesta recepta no és tradicional, molt tradicional de tot poble. Bueno, ara anem a posar la nyura, que en aquest cas és seca, però també pot ser de que estan feta en pasteta i això, safrà d'Ebre i el piber roig, que ja el tinc medit. Piber roig, 2 cullerades bé. Anem a mesclar-ho tot perquè se mesclen tots els sabors. És molt important. I ara que ja està, perquè no se creme el piber roig, ja afegim la tomata. La tomata anem a posar-la a l'últim perquè així neteja tot el cul de la tomata. Tot el cremat, la tomata fa bé la paella. Ara sí que anem a posar l'arròs. Com anem a fer la paella, com ho vull que és grandeta, anem a fer padeu, o sigui que estem parlant de que hem posat 1 quilo d'arròs. Ara tot això se té que sofregir molt, mesclar molt bé, que se mesclen molt bé tots els sabors. El que anem a fer, ja una volta ja està l'arròs sofregit, caldo, perquè no... ha posat per 1 quilo d'arròs, ha posat 2 litros i mig de caldo. Fa molt bona oloreta. Sí. El caldo ja se fa en el seu sofregit i tota la història. Ara, com a tot paellero, el més important és la cuita. I ho vaig saber mentre se fa el caldo. Tu quines festes has fet en el poble? Ui, les ha fet totes. Les ha fet totes. Ha vestit a tots els anys del poble, a tot. Santa Teresita 2 voltes. Ha fet les xiques, la Mare de Déu d'Agost 2 voltes. El Cristo no l'ha fet jo. El Cristo ha sigut acompanyant del meu home, però bueno, també va ser clavari major i també vam treballar moltíssim. La Malaena, per supòs, cada 4 anys l'han feta.
I Sant Isidre no perquè és de xics, però també està Sant Isidre sí en esta casa, perquè el meu fill sigue claverí major de Sant Isidre. Entonces també, així que vestir, a tots els anys he vestit. Jo. I volem que et mulles. Quina és la festa que més t'agrada? A mi la de Santa Teresita, la de Xiquet, la que més m'agrada. No m'és difícil, L'elecció. d'elegir. Bueno, doncs ara que ja du 7 minutets l'arròs en marxa, doncs ara ja afegim, recordeu-se que hem fet la ratxa, no? Doncs ara la posem, és que així li dona un toque de sabor, però no se queda molt resseca. Doncs se posa... Bueno, la ratxa, com sabeu, és època ara de, bueno, és en hivern, hasta juny se dura i normalment esta és del Mediterrani. També pot ser de l'Atlàntic, però esta vaig preguntar i me van dir que ara sí, si m'han enganyat, és una altra cosa. Ara anem a donar-li, això no sé d'on serà, la veritat. Ho han comprat és fresc, però no sé d'on serà. I això és per donar-li un poquet de toc, per fer-lo més especial. Un toc marítim. ¿Creus que és important la tasca que fa Benifaz Televisió? Pues a mi me pareix que sí, i a més estic molt contenta perquè tinc amics de fora i tot que també la segueixen. Me vaig alegrar que me van dir vosaltres teniu allà una tele? Dic sí, uns xiquets molt treballadors i molt implicats en el poble. Me pareix molt interessant. Bueno, doncs ja està. Ara falta provar-la i ja veure si és bona. Ja me direu quin és el resultat. Voleu provar-la en una cullereta, veureu? Vale. Vale, ara anem a provar l'arròs a veure què tal està. Ara mira la càmera, mira la càmera. Està molt bo. Enhorabona, Marga. Gràcies. Sí, molt bo. Molt bé, anem a dir adéu. S'acomiadem. Adéu.